Dels actors ho estan celebrant esta nit al Puig amb ells. Està en directe Almudena Talón. Almudena, bona nit, com va la festa? Bé, la festa sí va a l'altura de l'èxit d'esta sèrie, és a dir, que no podria anar millor. Així, des de les 7 de la vesprada s'han reunit gran part dels actors, amb molts dels seguidors ja han tingut el privilegi de veure en primícia el capítol número 100, el que es va emetre esta nit per Canal 9. Una reunió molt especial, perquè així hi havia molt que celebrar, veritat, Paco? Ofer, esta sèrie ha arribat al capítol número 100 amb tan bona salut gràcies a l'enorme fidelitat de seguidors com estos que estan avui així, també als quasi mig milió que cada diumenge des d'esta casa seguissin Queria Blanca, seguidors que ara mateix estan alçant les seues copes per a brindar pels 100 capítols i, com no podria ser d'una altra forma en un aniversari, per a desitjar que l'Alqueria Blanca complisca molts capítols més. Cada bancal fa història d'una casa, cada casa troba coses que amagar.